Benvinguts a tot i rave de Montjuïc, que és la vostra setmana de Taylor Queen, la vostra camella de confiança. Que és una sardina fresca i que s'ha fet al mig poble, i això sense protecció ni res. Mai ser una queen de l'Eixample! Tia, jo ja sé No! la diagonal cap a dalt, saps? Jo me rento les mans abans i després d'agafar-me la cigala. Què més vol? Espero que no se m'hagi notat massa la cara d'enrabiada. El seu cosí probablement venia autista de sèrie i la vacuna... Science Queer Academy. Hola de nou, quiz de la ciència. En aquest segon episodi, les travestis ens faran teatres sobre temes mèdics. Per valorar-ho, està amb mi, un altre cop, la guanyadora de la temporada anterior, la Caramel, i el biotecnòleg, Kevin Ibeas Martínez. A veure com acabarà això. Per mi és important saber qui som. Qui som cadascú. És un tema que dona per força, però s'ha de saber encarar. Potser podríem ser les malalties. Espera. Que les idees no falten, que idees, vamos... Si podríem ser rotllo, les teresines, versió enfermetats. Què és les teresines, Les teresines, home, por favor. Dona catalana de Barcelona tota la vida al barri del Gràcies per anar al seu moment per ser famosa. Quan compartim, no? És una retroalimentació en tot el que fem. La manca de por. La manca de por, no? La manca o el passotisme. Que no se n'adonen fins a quin punt... No sé les altres, em semblen una miqueta més calladetes que jo, no sé si és bo o és dolent. Sobretot en el tema ETS i tal, ens estem oblidant una miqueta, crec jo, i es podria fer com un rememoràndum de que no fa falta passar vacunes, perquè no fa falta passar enfermetats, que hi ha vacunes que ja les eviten. Sembla bona gent, són maques. Respiren, com a mínim. També hi ha un punt d'allò de, com això em sona a època medieval, Ja. la malaltia ja no existeix. Ja, Bueno, potser- potser no existeix perquè la gent s'ha vacunat durant un temps. Perquè m'encanta parlar. A mi això no m'agrada, Ja ho saps, no m'agrada gens. Si vols tema, amb aquesta blasfema, passa el dilema. Bé, bona tarda. Senyors Carrasquer, no? Passi la consulta. Ni petoners ni petonatos. Passi la consulta, sisplau. Bé, expliqueu-me. Aquest, que és una sardina fresca i que s'ha fet al mig poble, i això sense protecció ni res, i jo haig de fer tot el que pugui per la meva salut. Alguna vacuna tindrà aquest home, per exemple? Això vol, però jo ja li dic, jo soy molt net. Jo me rento les mans abans i després d'agafar-me la cigala. Què més vol? Què vol dir que és molt net, vostè? Home, No, virus no agafo perquè són net, em rento les mans. s'ha plantejat vostè alguna vacuna de papiloma, algun No sé tipus si de és vacuna clar, preventiva? això és el que venia. Tenim? Vale, bueno, doncs, si voleu, en parlem. Es pot vacunar quan vulgui? No hi ha cap problema? Cap contraproducció? Com que no n'hi ha? I les de mercuri? I aquestes que van plenes de mercuri que luego la cigala no fa res? Mercuri? A mi mercuri no em posis a mi el que és mercuri. No li faci cas, que no hi ha mercuri. Les vacunes són un mite i totalment fals. Les vacunes són segures i estan provades i beneficien a l'humà, estan preparades per passar l'enfermetat sense cap mena de risc anterior. Vostè segurament, senyor Carrasquer, hola, bones. M'estic liant, m'estic fent la truca, No pateixi per la seva dona. Vostè segur que té alguna vacuna natural, com la tos perina o el tetanus que es fan d'infant. No, perquè la meva mare ja ho deia. Sol vacuna lo que sobra. Què vol dir que és tot? No, algú volia dir això. Algú volia dir, i un cosí meu, autisme. Després de la vacuna, autisme. A mi no m'ha de fer. Això és totalment fals. No patiu, perquè l'autisme no té cap ni res a veure Pues el meu amb les cosí- vacunes. El seu cosí probablement venia autista de sèrie i la vacuna... No patiu. Pero me cancelé. Que guapa, pones quan rius. Moltes gràcies. Llavors, no patiu. Vostè i jo, parlem-ne, si es vol vacunar, passi d'aquest argument. Perquè és veritat això que et fan créixer els pits? Home, no té res, jo crec que no està científicament provat que una vacuna canvi el metabolisme d'una altra persona. Una vacuna és per preparar-se per passar una malaltia amb el menys risc possible. I ja està. Ni mercuri, ni autisme, ni petres grans. Vull dir, per això està la Ivory Field. Però ja con les que són de petita, això ja val. Home, ja Això va, ja val, això ja Hi ha val, malalties que no? s'han d'anar actualitzant i s'ha d'anar redonant aquesta dosi. Però això... Jo, mira, ja he passat el coronavirus aquest. Jo ja no agafo això. Jo ja he passat sífilis, he passat tot. Jo ja no passo res més, Jo de vostè em no? vacunaria perquè aquest mena... Potser la vacuna que necessites és la de l'estupidesa humana i aquesta em sembla que encara no està inventada. Ja no m'agrada tant, pelirroja? Porta'm. Agafem una? Vingui aquí, sisplau. Vine. Mira. Sabrà aquest? Nena, què feu?
conscienciar molt a la gent de la importància de les vacunes. És que no me la acabo, aquesta rosa, és que no me la acabo. A veure, aquella consulta del metge era una mica pintoresca. M'ha agradat des del principi fins al final. En general, tot molt bé. Toi, la veritat que m'encanta perquè sempre estàs en el teu paper. La dificultat que teníem vosaltres dos, realment, era, això, i dos, seguir-li el ritme. I després també, m'ha agradat molt com a poc deies cada punt, t'explicaves una mica totes les teories que Toi anava dient. Nico, sí que en el teu cas, una mica més de participació en la cosa perquè jo no t'he vist, doncs Els professionals ja... Després de que jo ja hagués dit, ei, que tots els papers sembla que siguin o a favor o en contra i el que queda enmig no té paper. Ens hem menjat una mica l'escena, Eme i jo, en aquest cas. Jo encara estic esperant el guió. S'hem deixat portar, no?, per l'emoció del moment. I clar, jo que improvisant, ja heu vist que... I que somos unes xupacàmeres, sí. Espero que no se m'hagi notat massa la cara d'enrabiada. Wayne, t'estimo. No, la informació ha estat aquí, ha estat molt entretingut de veure, i així que felicitats. Gràcies. Des d'una perspectiva científica o des d'una perspectiva homeopatia? Em fa una mica de pànic haver de parlar a sobre un escenari perquè jo l'únic que faig a sobre un escenari és treure'm la roba, és l'únic que sé fer. Potser com que un es pensa que li va molt bé i té placebo, un es pensa que li anirà molt malament i té efecte nocebo. Una mica desubicades, jo crec, les companyes. No sé si s'han llegit els deures. La denúncia de te pega, però... Is that real? No sé. Vale, i en la delusional. Vale. Començaven a dir coses i jo estava en plan... Amb això tindreu més passion i podreu treballar a l'Axel. Per exemple, a l'hotel Axel. ¿Qué es eso? Ui, nena, com es nota, Sans? Que esteu en un altre... He vist a Frida més preparada que Gaia. La de Capitano. Quina és aquesta? Chocho se va a conseguir. Por ejemplo, vale, no la pones, pero... No has vist mai a Capitano en persona? Com t'atreveixes a no haver vist a Capitano de Coño en una actuació? Quin contrapunt, Una que no coneix l'Axel i l'altra que no coneix el Capitano. Semblarà el típic de leer las instrucciones de este medicamento y cosas que son... ¡He vuelto, Torres! Benvinguts a tota aquesta ràbia de Montjuïc, que és la vostra estimada Taylor Quinn, la vostra camella de confiança. I vinc a veure com enganyo avui a les estimades serotonina i prolactina. Vaig amagar amb aquella de gustos perquè no em vegin. Tia, anem a la rave. Tia, una altra vegada aquí, estic una mica farta. Com que farta, tia? Si sempre ens ho passem genial. Tia, quin pals, no sé jo, si tinc ganes de... Tia, estàs molt negativa. Mira, per animar-te, saps què podem fer? Podem comprar unes pastis. Tia, una altra vegada, Sí. quin pals. Mira, tia, si allà és la Taylor Quinn. Li podem demanar. Ui, mira, si té bona mercancia. Toc, toc. Hola, nenes! Hola! Què voleu triomfar a l'eixambre i sortir de la precarietat? Sí! Pues mira, tinc unes noves pastis de Disillusion aquí mateix. Espera, està al fons. Espera. On està? Aquí estan. Per només 20 euros. 20 euros? Tia, Tia, les agafem, no? no les ha tret. Bueno, així, fresques, no? Les agafem, va, ens ho posarem molt bé. Tia, no sé, avui no estic en el mood, però va, et faré cas, vinga. Té. Ben fet, carinyo. Us aniran super bé. Vinga, tia, una per mi. No? De regal. Una nena. Vinga. Aquesta... Madre mía, no estic t'has de regalent. recollir-la. Vinga, va. Nena, per Vinga, triomfar. d'aquí a l'estrellato. Ai! La senyora Matina està passant per l'efecte placebo. I que us preguntareu, què és l'efecte placebo? L'efecte placebo és un conjunt d'efectes positius per a la salut que es produeixen quan se'ns administra un medicament, una teràpia que estem convençuts que funciona, en canvi que no tinc cap efecte real. O sea, que s'ho està flipant, carinyos. Tia, vaig a tope! Prola?
En canvi, la prola està passant per l'efecte nocebo, que és exactament el contrari. Està sentint efectes negatius per al pensament que li sentirà malament. O sea, dramàtica. Què és el que és? Tia! Què passa, tia? Tinc el cabell de color lila, però tinc tot cremat! Estic acabada! Què dius, tia? Però si estàs com sempre, estàs guapíssima! Mai ser una queen del Baixample! Tia, jo ja sé No! la diagonal cap a dalt, saps? Estic acabadíssima! Com vegi a la dealer queen, s'enterarà de qui sóc jo! Una pallissa li donaré! No, si la veiem li comprem més, home! Ai, una altra! Tu, afeita peixeixos! Vine aquí! Sou imbècils! El que sona tan simples i ibuprofenos. Així aprendreu a no intentar sortir de la precarietat. Tia, és 20 euros! Crec que al principi no ha quedat gaire clar quins eren els efectes, com funcionàvem, però finalment hem aconseguit treure algú que s'aguanta. Estic sense paraules, o sigui... Crec que ha sigut molt explicatiu des del principi fins al final. L'única coseta que no m'ha agradat molt ha sigut quan estaves llegint, crec que podies explicar-lo d'una forma més senzilla en la teua veu, perquè molt de la gent... Ja speaking English, no. Quizá ja, sorry, lo siento. I l'espectacle i tot m'ha agradat, o sigui que enhorabona. A mi m'ha agradat molt que heu escrit uns personatges d'unes xungues. És el que som al final. Sí, somos. La verdad. Perquè el fet d'haver sigut xungues en català han sortit tots aquells insults que mai diem perquè no són efectius, perquè són graciosos, no són insults. Sí que us diria que tingueu en compte l'espai on esteu, perquè hi havia algunes vegades que teniu com tendència a girar entre els tres i us heu d'obrir el cos al públic encara que estigueu parlant entre vosaltres. I més que res... La vostra actuació tenia com més energia, els personatges estaven com més equilibrats, més clars, però potser és això, el missatge ha estat ficat una mica artificial, no? Que podria haver estat una mica més natural. Choices. Science Queer Academy. Les clavecolzes de la classe d'avui són la M i el Toy Boy. Penso que això és bona nota. Team Loser. Gràcies. Science Queer Academy. Ha fet moltes coses importants i és jove. Quin aspecte de tot el que fa a la seva carrera pot ser el més relevant? Veure com puc sorprendre a l'Anna i el jurat. Crec que és una funció molt bèstia a la societat la que fa aquesta dona. Cura del càncer, crec. Significa molt.